Hola, molt bona tarda. Soc Guillem Alfina per al món tecnològic des de la jornada prèvia del Mobile World Congress 2014 de Barcelona. Estem en el showroom que Acer fa en un cèntric restaurant de la ciutat de Barcelona i ens estan ensenyant diversos productes, entre ells aquesta tauleta tàctil. Es tracta d'un model amb processador de doble núcleo amb 1 GB de memòria RAM, accedirem un moment a la configuració, amb pantalla de 7 polzades. Si trobo la configuració, evidentment, perquè des d'aquí és una mica difícil, aquí. Mirem sobre la tauleta i aquí veurem com tenim un dispositiu amb processador de doble nucli a 1,3 GHz i amb 1 GB de RAM. Per fer uns 7 polzades no està malament dintre la línia del que hi ha avui en dia. Podem observar un disseny a la davantera i a la part de darrere. Per cert, si us fixeu, només hi tenim una càmera davantera, no hi ha càmera de darrere, és a dir, no podrem fer servir com a màquina de fotografies. I tenim un disseny que és bastant industrial, de fet. No és una màquina poder per lluir un disseny extrem, però sí que fem un disseny pràctic i, sobretot, robust. Com a sistema operatiu, un Android, hem vist que la bateria està molt baixa i és que porta des del 10 al matí sent ensenyat a diverses persones. Com a sistema operatiu tenim un Android stock, és a dir, sense personalitzacions d'Acer, al contrari que altres telèfons de la mateixa companyia que sí que porten una personalització molt gran de la interfície de l'usuari. Tenim, per exemple, aplicacions preinstal·lades com poden ser el Evernote o una sèrie de videojocs juntament amb algunes altres de la pròpia Acer. Una bona opció, sens dubte, per un d'aquells tablets que us pot cabre tranquil·lament en una butxaca interior. Això sí, podeu un tal més gran que la que gasti. Soc Guillem Alfina, per al món tecnològic, des del Mobile World Congress de Barcelona.